La Biblioteca Pública Arús es va fundar l'any 1895 gràcies a Rosenda Arús, que va deixar dit que volia que el pis on ell havia viscut fos una biblioteca pel poble de Barcelona. Això respon a la seva manera de pensar, en què ell deia que contra més il·lustració té un poble, més lluny està de l'absolutisme. La Biblioteca Pública Arús, en els seus orígens, en l'any 1895, estava adreçada sobretot a la gent del carrer i en concret als obrers perquè poguessin venir a instruir-se. La biblioteca avui en dia està especialitzada en història social i cultura del segle XIX i inicis del XX, amb unes col·leccions destacades que són maçoneria, moviment obrer, anarquisme i avui en dia també Sherlock Holmes. Originàriament havia tingut uns 24.000 volums, però ara avui en dia ja arribem als 80.000. Les persones que vulguin venir a aquesta biblioteca poden fer moltes coses. Poden venir a consultar el fons, però també és cert que també poden venir a mirar les exposicions que fem periòdicament o poden fer una visita guiada per conèixer una mica la història de la biblioteca o fins i tot poden venir a les activitats que organitzem del 24 de setembre al 24 de juny, els dimarts i dijous a la tarda, per tal de difondre el seu fons, en forma de conferències o presentacions de llibres. Jo recomanaria a la gent que vulgui consultar els catàlegs que simplement es deixi anar. Vull dir, és molt divertit i curiós i instructiu veure el fons que n'hi ha a la biblioteca del segle XIX, inicis del XX, i veure com ha evolucionat el pensament.